com el dia que ens vam conèixer, però al revés. Llavors jo em vaig vestir per tu i ara ets tu qui em vesteix. Sóc la primera dona que et vesteix. La Rita també ho feia. Qui és una nòvia? Era la meva cangur. A mi em vestia la meva mare, que per cert, un dia d'aquests l'hauria de trucar. Vas a la jaqueta? Té una animogudeta. Espera, sí. Quan ens tornarem a veure? D'aquí 2 mesos? Mira, te'l deixo com a penyora i així tornaré abans. Segur? No tindràs fred? Si fos fredolí, que no faria aquesta feina. Gràcies. Arlet, bon dia. T'ha tocat la loteria? A mi? Per què? Te portes un perfum que val un ronyó. O de suar i el foulard. És cachemir. No és meu, és d'una amiga. Doncs deu estar forrada. Entre el foulard i el perfum, deus portar al damunt uns 1.000 euros. Però què dius, tia? Pues la meva amiga és una... una currat. Ei, hola. Que te'n vas? Sí, és que he quedat. Amb unes amigues. En plural? Què passa? No eres tu la que deies que havíem de tenir les nostres pròpies vides? Sí, però... si em fas fora, me'n deures una. I dues. I tres. I quatre. I cinc. Queda tal. Així continuo tenint l'excusa per venir. Què t'agrada? Era el meu perfum favorit. El de suar. Te'l regalaré. Si no és gaire car. No et preocupis. Ja tinc qui me'l regala. Qui? Ara ets tu, l'indiscreta. Truca'm quan et vagi bé, eh? Un petó, Paula. El contestador, no hi ha manera. Em preocupa. No hi és per ningú. S'ha tancat a casa seva per fer una cura de desintoxicació. Com ho saps? Has parlat amb ella? Us heu reconciliat? Ei, bé, Cruz, sabia que ho faries. Ets collonuda, Cruz. Sí que ho és, de collonuda, la Cruz. Hola. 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 Robert, ho sento. M'he oblidat de dir-te que avui havia sopar. No et preocupis. Jo faig un entrepà a la cuina i no us molesto, eh? No, tu seus amb nosaltres. Tu vius aquí ara, oi? Sí. Ara sóc l'home de la casa. Però ja sé que els vostres sopars només s'hi admeten dones. Au, va. Agafa una copa. D'acord. Però amb una condició, eh? Si m'emborratxo, no us aprofiteu de mi. Doncs perdona, però de la manera que parles no sembla que ho hagis deixat fa poc amb l'amor de la teva vida. Perquè l'amor de la meva vida encara està per venir. I que estigui trist no vol dir que no pugui intentar estar bé. Amor, sexe, per què en parlem tant de tot això? D'amor perquè suposo que tots busquem el mateix en aquesta vida. Que ens estimin. I de sexe perquè si en parles és com si fullessis més. Jo no hi estic. No. Ens agrada parlar-ne perquè ens agrada el sexe, no al revés. Un punt per la psiquiatra. En parlem perquè ens fa sentir persones més sexuals. I això, follis més o menys, ens agrada. Menys a la Cruz. A tu no és un tema que t'apassioni. Bé, no tant com a vosaltres. Doncs jo no pararia. De parlar-ne i de tot. Pot ser que jo ho necessiti més que la resta del món. I de l'univers, Arlet. Has sentit a dir que l'acte de menjar gelat és una sublimació de l'acte sexual? El taxi, noies. Va, gràcies, pensa. Cruz, gràcies, eh? Està boníssim. Mm. Sí que marxeu d'hora. Adéu. Adéu, Robert. Adéu, Robert. Adéu. Que vagi molt bé. Ho teniu tot? Sí. Adéu. Adéu.
estat molt callada. Espero que no hagi estat per culpa meva. No, estic cansada. I tensa. Molt tensa. Té. Un regalet. Gràcies. No calia. Mira, era aquí prop, he vist el forn i he pensat que l'arrel li encantarà. Estic morta. Tens te? No, te no en tinc, però estic fent cafè, si vols. Molt bé. Estic una estona, eh? Dóna'm 15 minuts. No necessito més. Què tal ahir? Molt bé. I tu? Passes? Sí. Sí? Ai, hola. Com estàs? Sí, ara m'estic despertant. Quan? D'acord, digues tu l'hotel. L'hotel Jazz. Molt bé, doncs ens veiem allà a 2:15. Fins ara. Petonàs. Mira. És aquest. Collons, Arlet. Un Philippe Cabé. Ja ho sé. Sí, sí, val una pasta. Ho acabo de veure a internet. L'he de portar a reparar. Però pot ser falsificat, no? No, no ho crec. D'on l'has tret? És de la meva amiga, la del foulard perfumat. La conec? Qui és? Sí, és la... aquella, l'estripper del meu comiat de soltera. Ja. Doncs deu ser Escor. Es què? Escor. Prostituta de luxe. Perquè amb el nivell de vida que porta... T'equivoques. No, la Francina no és això que dius. Doncs va molt sobrada. O deu tenir un nòvio molt ric, o és corranta però del sexe. Hòstia, tia. Vas de mosqueta morta i... Tenia de veure't, papa. L'has trobat? Ah, quin disgust, pensava que l'havia perdut. Què, un altre regal? Brindem. Qui te l'ha fet? Un dels teus clients. Què vols dir, un dels meus clients? Ets escorta, oi? No riguis així, tia. No sóc idiota. No, no ets idiota. Ets ridícula. Avui t'he vist entrar en un hotel amb un home gran. Què vols dir que m'has vist? M'estaves espiant?
No, no t'estava espiant. Ha sigut una casualitat. Una casualitat? És que no sé res de tu. Jo tinc 28 anys. Soc professora, soc filla única, els meus pares s'acaben de separar. He estat a punt de casar-me, bueno, això ja ho saps. Però tu qui ets? Però què vols dir que qui sóc? Què vols saber? Què sóc? Què creus, que sóc una puta? I si ho fos, què? Canviaria alguna cosa? Em faries fora de casa teva? Doncs no ho sé, però aquest no és el tema. No. El tema és que em vols controlar. I això sí que no, Arlet.